A veure, un acte de comiat, hi ha molts actes de comiat. És a dir, cadascú té la seva manera de fer-ho. I després això conclueix amb l'enterrament, ja sigui del cos o de les cendres. En deixar aquest cos o aquestes cendres en un lloc concret perquè descansin, com es diu tradicionalment, perquè descansin en pau. No hi ha un cànon per fer-ho. Realment, des que la gent s'ha tornat més laica, des que el món és molt més global, realment dintre d'una cultura podem trobar-nos molts actes de comiat ben diferents. L'important és el sentit que li donem a això i ser coherents i que per nosaltres allò sigui significatiu. No és més important una forma que una altra, sinó l'important és que el que triem sigui significatiu per nosaltres.